Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Prieto s'envolta de 5 grans àrees amb superregidors. Una tortuga deposita 62 ous a la platja nord de Gandia. Només dos dies després de constituir-se la nova corporació de Gandia, la ciutat ja té nou govern local. El nou executiu municipal que arriba amb importants novetats, la principal d'elles ja se l'avançàvem, com és la creació de 5 grans àrees de les quals deriven la resta de delegacions. D'esta forma, l'alcalde Prieto s'envolta també de 5 superregidors. L'àrea de govern interior, seguretat i proximitat tindrà com a cap visible el socialista Adrià Vila, que també s'encarregarà de les delegacions d'administració, recursos humans i assessoria jurídica municipal. Dins d'esta mateixa àrea es comptarà amb el departament de contractació, en mans del veterà Miguel Ángel Picornell. Protecció, seguretat i convivència es queda per a Lídia Morán. L'Idomina Gil ocuparà participació ciutadana i relacions internacionals. La segona macroàrea tindrà com a home fort a Vicent Mascarell, en qui queda la responsabilitat d'urbanisme, qualitat i habitatge. Altres delegacions supeditades a este apartat són les de qualitat urbana, serveis bàsics i benestar animal, per a Jesús Naveiro. Les juntes de districte, que també estaran dins d'esta àrea, queden de la següent manera. Corea, Inma Rodríguez Calderón, Plaça Elíptica, República Argentina, Salvador Gregori Escrivá, Roís de Corella, Esther Sapena, Grau, Venècia i Marenys de Rafalcaït, Miguel Ángel Picornell, Centre Històric, Lídia Morant, Raval, Maribel Codina, Benipescar, Maribel Codina, Santa Anna, Salvador Gregori Escrivá, Platja, Miguel Ángel Picornell Canut, Beniopa, Jesús Naveiro i Marxuquera, Liduvina Gil. La gran àrea d'inversions, economia i estratègia de ciutat la portarà Salvador Gregori, així com la d'Hisenda Local, Patrimoni, Inversions i Grans Projectes. Maite Alonso queda baix la seva òrbita amb la delegació de Coordinació General d'Alcaldia, Planificació i Estratègia de Ciutat. La socialista Elena Moncho comptarà amb Economia, Empresa i Ocupació, a més de Mercats i Consum. Turisme l'ostentarà Balbina Cendra, que serà també la portaveu de govern local per part del Partit Socialista. Disciplina i Activitats queda de nou per a Mascarell. En tercer lloc, hi haurà, com vàrem comprometre en campanya, una àrea d'inversions, economia i estratègia de ciutat, que serà la que coordinarà totes les accions en matèria d'inversions privades i també de dinamisme, projecció exterior i pols econòmic dels nostres sectors productius, ajuda en col·laboració público-privada al múscul econòmic que suposen els nostres sectors productius més importants. El tinent d'alcalde, coordinador de l'àrea, serà Salvador Gregori Escrivá, que a més serà 8è tinent d'alcalde de l'Ajuntament. La delegació de Sostenibilitat, Medi Ambient, Emergència Climàtica i Mobilitat queda, com ja vam anunciar, en mans de la nacionalista Alicia Izquierdo. Englobada en esta quarta gran àrea està Mobilitat, Trànsit i Transport Públic, de Vicent Mascarell. Picornell s'ocuparà de Port i Districte Marítim. La cinquena i última delegació principal és la de Polítiques per a les Persones, Famílies, Equitat i Diversitat, encapçalada per Balbina Cendra, que també assumeix Cultura, Fira i Festes i Biblioteques. Fallers la portarà Adrián Vila i Picornell seguirà amb la delegació de Setmana Santa. També en esta cinquena àrea se supedita Benestar Social, Inclusió i Famílies, a més de Joventut, amb Inma Rodríguez. Liudovina Gil disposa també de Sanitat i Qualitat de Vida, així com Cooperació i Integració, Esports per a Jesús Naveiro, Igualtat i Diversitat i Gent Gran, Maribel Codina, mentre que Educació, Política Lingüística i Infància és a càrrec de la nacionalista Esther Sapena. Este és el nou govern local que pretén mostrar-se com un executiu fort, sòlid i que dona estabilitat en un temps que es preveu convuls. De fet, la primera reunió del govern local ja es mantindrà esta mateixa setmana, en la qual s'abordaran qüestions referides a mesures econòmiques, habitatge i també en matèria de salut mental. No estem per a les bobades, estem per als fets. I creiem que és en els fets on en la gestió pública se demostra de quina manera se treballa per als ciutadans, de quina manera uno se compromet amb la seva ciutat.
Està previst que dijous, en qualsevol cas, abans del final de la setmana, celebrem la primera reunió del govern. Seran, ja anticipe, mesures econòmiques, un pla ambiciós de vivenda, com comprometerem en campanya electoral, o de salut mental. Un xicotet pas, però molt important per a Tavernes. Això és el que ha significat l'acció empresa pel Ministeri de Transició Ecològica, que no és una altra que l'exposició a informació pública del projecte de regeneració de la platja de la Goleta i el seu estudi d'impacte ambiental. Precisament el butlletí oficial de l'Estat, el BOE, el publicava ahir i just la notícia arribava en el primer dia de Lara Romero com a alcaldessa i la notícia la revelava en el nostre programa de l'entrevista. Des d'avui s'ha obert el període per a presentar les al·legacions pertinents a aquest projecte, el que suposa que encara que de forma molt lenta, cometre una actuació està en la ment del Ministeri. Això sí, es tracta d'una actuació que per seus tràmits serà llarga, però és l'inici d'un procés al qual es comprometia el govern central en licitar la redacció del projecte de regeneració de la Goleta i el Brosquit de Cullera, que arriben per la proximitat del litoral en un pla conjunt. L'alcaldessa Lara Romero explicava que a primera hora del matí ja havia parlat amb la delegada del govern, Pilar Bernabé. La socialista demanava celeritat per a l'execució del projecte davant el drama d'ella que està vivint Tavernes i les famílies. S'ha posat en marxa tota la maquinària per a tirar endavant que en un any es va treure la licitació de la redacció del projecte. El projecte ja està, ara està en participació i a partir d'ahir el que esperem, no?, és que conforme hem dit i hem defensat, siga el color que siga el govern central, això s'ha de fer. Eixe és un dels grans problemes de Tavernes, però els grans reptes de la legislatura passen per altres qüestions que sí que pertanyen a l'àmbit local. És el cas de la piscina coberta que l'alcaldessa posava en la graella d'eixida de les prioritats. El primer de tots ha de ser la piscina, i això és ineludible, vull dir, el tema de la piscina ja està, no?, en ese modificat de projecte, perquè sí que és cert que hi ha hagut molts problemes que a priori semblaven uns, però després, pues, bueno, quan veus ja la casa per dins, no?, et dones compte ja dels desperfectes que no eren com semblaven, sinó molt més greus. I bueno, al final, pues, sí, tenim molts projectes en ment. El primer, la piscina, tenim també lo de la moto del riu, que s'ha d'executar quan abans. I la llista imprescindible d'actuacions i inversions la completa el pla edificant la circunvalació de la CB50, que depèn de la Generalitat Valenciana. L'alcaldessa de Tavernes demanava al PP local responsabilitat també per a continuar exigint millores a l'administració autonòmica, perquè totes són per al progrés del municipi. Al final, no arribem per ser un govern del Partit Socialista amb compromís d'Esquerra Unida, no. Les inversions han de millorar la vida del poble, la vida de les persones. I el focus ha d'estar ahí, pensant en el progrés de Tavernes de la Valldigna, en que la circunvalació s'ha d'habilitar ja el crèdit per a poder executar ja les obres i el pla edificant està ja pràcticament engegat per a que continuï. Deixant al marge a Gandia i Tavernes, a Oliva la cosa quedava com els anunciàvem en el seu dia. Yolanda Pastor era investida com a nova alcaldessa. La líder de projecte comptava amb el suport d'UCIN, de Salvador Llopis, amb el que disposava de 12 regidors en la sessió d'investidura, majoria absoluta. Un dels moments més destacats del discurs de la nova alcaldessa era quan es mostrava oberta a atendre no només a tota la ciutadania, sinó a les propostes de tota la corporació municipal. Perquè creiem i estem convençuts de que Oliva pot canviar. I per això Projecte Oliva està així. I per a fer-ho possible necessite de la confiança d'aquesta corporació, de tots vostès i de tots els veïns i veïnes del poble d'Oliva. Tenim un gran sentit de la responsabilitat per tots vosaltres. Només demane confiança i paciència. El despatx de l'alcaldia estarà sempre obert per a tots vosaltres, per als veïns que vulguin presentar qualsevol queixa i vulguin aportar el seu granet d'arena. I també, com no, val aquest mateix missatge per a tota la corporació. A Berguard, de nou, un pacte de govern permetia als socialistes ocupar la butaca de l'alcaldia. La socialista Cristina Mateu serà alcaldessa durant els propers 2 anys i mig, mentre que el nacionalista Àlex Ruiz li succeirà fins a acabar la legislatura. Pel que fa a Daimús, un altre pacte de govern deixava fora de la presidència de la nova corporació als populars, malgrat haver estat la força més votada. En este cas, pactaven PSOE i Compromís, amb el que posen fi a una llarga trajectòria democràtica de governs del Partit Popular. La sorpresa també es produïa a Piles, on l'independent David Morán es quedava fora del govern.
Per aconseguir este canvi, no han dubtat a pactar tota la resta de l'espectre polític de la nova corporació. Este era el moment en què es produïa l'elecció. Nos anirem a votar a Marsa. En primer lloc, David Morán Fiscal, vots a favor, 1, 2, 3, 4 i 5. Cristina Fornet Aucina, vots a favor, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Així doncs, la socialista Cristina Fornet passa a ser la nova alcaldessa de Piles, amb el suport del PP, i Toni Ramiro és ja el primer tinent d'alcalde, i també de Compromís. Antoni Calàbria és el segon tinent d'alcalde. L'anterior alcalde, David Morán, ara en l'oposició, prometia fiscalitzar la gestió del futur executiu local. Ara anem a començar una nova etapa des de l'oposició. Una oposició constructiva i dialogant, però també exigent i molt present. No anem a permetre que es faci un pas enrere en tots els progressos i avanços que s'han fet al poble. I també el vot dels populars ha estat decisiu per a que a Benifairó de la Valldigna no pugui governar Compromís, malgrat ser la força més votada el 28M. El PP donava el seu suport a Marc Bercher, del PSOE, que ja és el nou alcalde. També Villalonga es vestia de roig. Els socialistes tornen al poder després d'un parèntesi de governs de diversos colors. Borja, així han batejat a la tortuga que ahir de matí va aparèixer a la platja nord de Gandia. Eren les 6:15 del matí quan els serveis de neteja l'han trobada en l'arena a l'altura de l'hotel RH Bairén i ha sigut llavors quan s'ha activat el protocol corresponent. El personal de la brigada ha alertat a la policia local i els agents de la patrulla de Quats s'han acostat fins a aquest punt per a custodiar a la tortuga fins a l'arribada dels experts. Ha acudit personal del Departament de Zoologia de la Universitat de València i tècnics de l'oceanogràfic. La sorpresa ha sigut el nombre total d'ous que Borja havia depositat sobre l'arena, un total de 62. Una vegada recuperats els ous, s'ha col·locat a la tortuga un GPS abans de retornar-la a la mar, el seu hàbitat natural, per a estudiar i saber en tot moment el seu recorregut. El comissari principal en cap de la policia local, José Martínez Espasa, ha recordat que ara és una època habitual perquè les tortugues es visiten donat el clima i la temperatura de la mar i ha advertit a qualsevol que puga veure una que ha de posar-se en contacte amb la policia local o el 112 i, això sí, sobretot, no tocar-la. D'aquesta manera, cridant el seu nom i entre aplaudiments, rebia ahir l'alumnat del Col·legi Cervantes a Sara García. I no és per a menys, i és que Sara és la primera dona espanyola que s'ha convertit en astronauta, una autèntica heroïna. Ahir l'astronauta Sara García visitava el Col·legi Cervantes de Gandia, acompanyada de la ministra de Ciència, Diana Morán, per a veure en primera persona el mural que l'artista Dolores Navarro Lluda ha pintat per a homenatjar-la al pati del centre. En el mural es veu dues xiquetes jugant o somiant en convertir-se algun dia en astronautes o científiques, amb una foto de Sara García penjada en la paret de la seva habitació com a referent. Aquesta obra d'art forma part de la iniciativa Dones de Ciència de la Universitat Politècnica de València. L'astronauta va assegurar molt emocionada que era el millor homenatge que l'havien fet mai. Que pueda servir también de inspiración para que no solo niñas, sino niñas y niños se atrevan un poco a perseguir sus sueños y a luchar, por dejarse llevar por las ganas de aprender, por la curiosidad y que sepan que pueden ser en esta vida cualquier cosa que ellos quieran. Para mí este mural representa en gran parte todo eso, con las niñas que representan un poco mi infancia, cuando jugaba a ser bióloga y jugaba a ser astronauta, y me parece, no sé, el homenaje más precioso que me han hecho probablemente en toda mi vida. Per part seva, la ministra de Ciència, Diana Morán, ressaltava la importància de crear referents per aconseguir una verdadera igualtat. Es hablar de género, es hablar de una discriminación que existe, una desigualdad que existe por cuestiones de género, y esto también lo dice la ciencia. Por tanto, negar que existe una desigualdad simplemente por ser mujer es también negar la ciencia. Estamos escuchando demasiadas ocasiones a los negacionistas de la ciencia que aterrizan en el negacionismo al cambio climático, el negacionismo a la desigualdad por cuestión de género. Negar la evidencia es el primer paso a no hacer nada por solucionar los problemas.
Per part seva, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, destacava la importància que Gandia està adquirint com a ciutat de la ciència i innovació i al mateix temps assenyalava el simbolisme que té el Col·legi Cervantes perquè va ser remodelat durant l'etapa de Diana Morán com a alcaldessa. Y bueno, la visita es doblemente simbólica, en primer lugar por la apuesta y por el compromiso de Gandía como ciudad de la ciencia y de la innovación, un distintivo que se consiguió siendo Diana ministra, una red de ciudades que trabajan por el bienestar, por el avance colectivo desde la ciencia y además, y ese es el doble simbolismo de hacerlo en el Colegio Cervantes, que acoge esta inversión, que es también simbólica y que fue un colegio remodelado por la hoy ministra. Fue durante su mandato cuando conseguimos remodelar este centro educativo y ponerlo a disposición. Durant la visita, l'astronauta Sara García i la ministra Diana Morant van estar xerrant també amb alumna del Col·legi Mestre Rafael Noguera de Daimús, els que fa unes setmanes van enviar una carta al Ministeri a l'Agència Espacial Espanyola amb propostes per acabar amb el FEM espacial. Palmera ha presentat este cap de setmana les seues festes majors. Abans de l'acte de presentació d'eixes festes, es feia la replegada de festers i festeres, un total de 14 entre joves, majorals i les carmeles. Este és el cos de cara a les festes, ganes de que vagi passant tot? Sí, tinc moltes ganes i estic també un poc nerviosa ara. Però bueno, les festes per a disfrutar-les. Claro, per supost. Lo que dona el cos de sí. Tot. Bueno, algun moment en especial que tens ganes que arribi? Este que estàs vivint? Pues ara, sí, la ara presentació. Mateixa. Bueno, vindamos moments més encara. Sí. Bueno, ganes de festa? Molta, molta, moltes ganes. Bueno, per davant, te ties a tope. A tope, a tope, esperant els dies que vinguen. Perfecte, pues a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Bueno, anem amb la companya que està així davant, que també van a replegar-la, està com no esperant a que arribi la banda per a incorporar-se. Com el diuen? Irene. Irene. ¿Ganes de fiesta? Oh, muchas. Bueno, este buen porta en porta, Laura. Sí, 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 sí. Ahora voy a incorporarse y a partir de así ya... De fiesta. Visca la fiesta. Sí, ¿no? Hasta el domingo. Aguantarás. Sí, hombre. Sí. Y tanto. Y más que me echen. Sí, sí, sí. A partir de pròxim dimecres no pararà l'activitat. Arrencarà amb la festa de l'Escola de Música. Dimecres, a l'endemà dijous, serà el dia de les festeres de la Mare de Déu del Carme, les conegudes com a Carmeles. La programació seguirà amb la festa de la joventut. Joves que s'han encarregat d'omplir la jornada amb diversos actes, incloent cavalcada de disfresses a les 20 hores. Els majorals tindran el seu dia dissabte, festa de la Divina Aurora, i es tancarà la programació amb la festa del Crist de la Salut. Passacarrers, misses, processons, mascletaes, pilota al carrer, teatre, truc, parcs infantils... Palmera ens convida a les seues festes majors, exemple de participació per a fer-les possible. Sí, o sea que si no fora per els festers i festeres que s'organitzen per a montar aquestes festes, això seria impossible i, no, i a més no tindrien aquest caràcter personalista que per a mi és important que cada comissió pues, faci el que considere més convenient, és a dir, que n'hi ha totalment llibertat sí. I això pot donar un caràcter personal per a mi a que no és l'Ajuntament la que munta les festes, sinó sí. Que són les comissions les que fan el que ells consideren més interessant per a moure a la gent i que la gent participi i tal. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.